quedat amb la Laia aquí a la Guingueta i és el primer cop que el convidat està abans que nosaltres, eh? Estan fent un cafè. Què és aquesta assemblea? Què és aquesta assemblea? Aquí tenim aquí. Estem fent una assemblea a veure si és millor el cafè, el d'ella o el meu. I qui guanya? Mira, ja gairebé no em queda. Encara no hem votat. Empat. Empat. Bueno, bon dia. Bon dia. Com estàs, Laia? Bé. Preparada, nerviosa? De vent. Una mica. Venim a conèixer a la candidata a l'alcaldia de la CUP. Però ja que esteu aquí, què hauria de saber? Un drap brut, alguna cosa que li hauríem de preguntar? Elena, vigila, que tu i jo fa molts anys que ens coneixem. Dos o tres trets, com la definiries, Elena? La Laia és molt responsable, molt treballadora. David, va, digues alguna cosa dolent per això. Molt puntual. Avui jo t'he defensat de no, la Laia és superpuntual. És veritat. Dissolem aquesta assemblea. Et quedes tu ocupant el lloc de la Laia i jo me l'emporto per conèixer-la una mica més. Em sembla bé. Però després, com sempre, ens trobem al final i vindré a treure-li una mica els colors. A veure si ho aconseguim. Més cara. Apa, adéu. Que vagi bé, sort, eh? Cuidado. Ai, què passa? Truca'm d'aquí una estona, Elena. Primer de tot, per què hem quedat aquí a la Guingueta? Bueno, perquè havia quedat amb ells per fer un cafè i bueno, crec que la Guingueta és un lloc increïble per fer un cafè, a l'aire lliure, al voltant de verd, i a mi m'agrada molt la muntanya, i aleshores... Bueno, sí, que la idea que tenim avui és passejar una mica i fer via cap a... Ai, no ho diré bé, el passeig, com es diu, aquí darrere? Si ho sap la Núria. Sí. Núria! Montells, ha vingut a Montells, no? Com es diu el passeig on... Marital. El Marital. Però el Marital no està aquí, eh? Ja bueno, està més aquí al darrere, cap allà, no? Ja. Bueno, l'idea és passejar i anar fent via. O sigui, donareu molta volta, però... Bueno, així vaig traient informació i conec una mica millor la Laia. Va? Ara, fins ara. Adéu! La meva intenció d'avui és que t'obris en canal i coneixes una mica. Però, fins i tot, si puc acabar guanyant-me el mèrit de dir-te la Muñosa... I com ho saps, això? Com ho saps? Una mica d'informacions han passat. Però així, o sigui, això és el teu pseudònim. Això és del que patia abans que no ho digués davant de les càmeres. Això és el teu pseudònim, però per la gent de família, gent propera. En realitat, no, de família no. En realitat m'ho diu l'Helena i una altra amiga nostra, que és la Violeta. I elles dues són les que viuen Muñosa des de fa molts anys. Bueno, doncs a veure si ens anem coneixent i puc arribar a guanyar una mica aquest mèrit. Vale. Com es definiria a si mateixa la Laia, la Muñosa? Doncs jo crec que el que ha dit l'Helena al principi de treballadora i responsable és cert, però això també té un perill, perquè alhora també sóc molt exigent a mi mateixa, però també amb els altres. I a veure, i això doncs, no sempre pots exigir als altres el que t'exigiries a tu mateixa. Em definiria una persona bastant xerraire, també. Ho reconec, sóc bastant xerraire. No sóc massa tímida, no tinc molta vergonya. Bueno, avui potser és diferent l'escenari, però no tinc molta vergonya. I alhora reconec que sóc una miqueta tafanera, també. Bueno, està bé. Vull dir, no és dolent, eh? Vull dir... No, amb justa mesura, no? Però... Lo dolent potser és anar xerrant després en lloc de ser tafanera. Vull dir, voler saber coses tampoc és dolent. Una cosa que em defineix també és que sóc bastant petosa, eh? Bueno, si caus al riu ja et rescataré. Bueno, mira, mentre jo arribo, m'estàs definint com ets. Sí. Una altra cosa que ets mare. Sí. És el que podríem afegir a la definició. Soc mare, dimarts farà un any i mig que ho soc. I de qui ets mare? Doncs soc mare d'un nen que es diu Artal, un nen bastant trapella, que no em deixa dormir gaire, encara, però bé, molt contenta, molt feliç de la maternitat. Com han estat els teus pares amb la teva educació? I si alguna d'aquestes coses ara la utilitzes tu amb l'Artal? A veure, jo crec que els meus pares ens han educat el meu germà i a mi molt bé, ho han fet el millor que han pogut i sense ànims de jutjar-los, ni molt menys i lluny de la meva intenció. Sí que és cert que ens han educat d'una manera molt patriarcal, perquè crec que el que li exigien al meu germà no és el mateix que m'exigien a mi,
en termes de rols de gènere, per exemple, i és algo que la meva parella i jo tenim molt clar que intentarem fer-ho diferent en aquest cas. És a dir, sí que m'agradaria que ell veiés altres maneres de portar la casa, no? En termes de responsabilitats domèstiques, de cuina, de cures... Llavors, és una de les coses, per exemple, que sí que m'agradaria fer-ho diferent. I en qüestió d'estudis, a casa us han apretat molt? No. Bueno, entenc que han estat a sobre, però heu pogut estudiar o deixar d'estudiar quan n'heu considerat. Sí, exacte. Recordo sobretot quan havia de prendre la decisió de quina carrera estudiar. Mai els meus pares em han dit vés per aquí o vés per allà, fes el que tu vulguis i el que tu vulguis et donarem suport. I en realitat, per exemple, jo sé que tenien una il·lusió molt gran que anés a la universitat perquè ells no hi han anat, no tenen estudis superiors. I quan va acabar el batxillerat vaig decidir no anar a la universitat i anar-me'n un any a l'estranger, per exemple. I anys després he sabut que amb ells això els va fer patir molt perquè pensaven que ja no tornaria a agafar la línia acadèmica. La línia acadèmica que ells tenien en ment per tu. Però mai em van jutjar ni qüestionar. Sempre educació pública? Sempre. Va, vull dir, que no, jo... et menteixo, ara t'estic mentint. Clar, ara parlava des d'una... Costa recordar, a vegades, Sí, perquè jo vaig venir a Cardedeu amb 9 anys i quan estàvem jo vaig néixer a Terrassa i vaig viure fins als 9 anys a Terrassa i durant, crec que van ser 3 anys, que anava a una escola, crec que era concertada. I un cop aquí a Cardedeu, sí, sempre. Escola pública, Dolors perquè Granés. És el que hi ha, Dolors Granés. Dolors Molt Granés. Bé. I en qüestió d'estudis... Com creus que seràs amb l'Artal? A veure, crec que és inevitable no projectar en el teu fill coses que a tu t'hagués agradat fer o que t'agradaria que ell fos, no tant potser en temes d'estudi. Per exemple, en el meu cas, jo no vaig fer mai música, m'agrada molt la música, però no tinc ni idea de música, tinc zero ritme, no sé tocar cap instrument i és algo que, per exemple, m'agradaria que ell fes. Però en això, tant amb el meu company i jo, ens hem d'anar frenant per no... Crec que al final acabes projectant les teves frustracions en els teus fills, no? I aleshores aquí sí que intentarem dir, ei, pues, que faci el que vulgui, en realitat. Com us repartiu les feines de casa? Entenc que bé, perquè és el reflex que li podeu donar. Però quines són les teves tasques, per exemple, i quines són les que fa el teu company? Per exemple, les que fa el meu company és cuinar, sempre. Però perquè no saps cuinar, no se't dona bé, no t'agrada. No m'agrada. Les poques coses que sé cuinar crec que les faig bones, però és que no m'agrada. Quan vivia sola no tenia altre remei, tot i que tirava molt de les carmanyoles de ma mare. I clar, quan vaig anar a viure amb la meva parella, doncs vaig agafar aquest mal hàbit de dir tu cuines perquè t'agrada i a més cuines bé, doncs el tema cuina se n'encarrega ell. I per contra tu? I jo per contra doncs me n'encarrego, per exemple, sempre de les rentadores, de plegar la roba i de passar l'aspirador. Per exemple, en realitat la cuina són moltes hores, a vegades que pues, la típica discussió és que jo faig més, tu no sé què, tu no sé quantos... En realitat la cuina, si tu treballes i fas plats elaborats, acaben sent hores. El que et treu el son ara mateix és l'Artal. Sí. Ens dividim la nit o és com, lleva't tu, no, lleva't tu... Mira. O aquí pringuem perquè com ets dona, no sé si encara li dones el pit, però bueno, el pit és una limitació. Què fa que t'hagis de llevar tu? No, en aquest cas no, l'Artal no li vaig donar mai al pit, ha fet sempre biberó i no, i en aquest sentit sí que hi ha un desequilibri i jo assumeixo més les nits que ell, per un motiu, que ell, per temes de conciliació, la sort que tenim és que no hem de fitxar la feina, diguéssim, i tenim horaris més flexibles. Ell, quan va néixer l'Artal, entra molt d'hora a treballar, entra cap a 6:45, les 7 del matí, i així a la tarda pot arribar més d'hora i estem els dos, a la mesura de lo possible. Aleshores, clar, ell s'aixeca a les 5 del matí per poder agafar el tren de les 6:15, i llavors, clar, si la nit és bona i que només ens hem d'aixecar un o dos cops, ho assumeixo jo, perquè ell s'aixeca molt d'hora, i jo m'aixeco una miqueta més tard. Però clar, m'aixeco jo, per tant, jo fa molt de temps que no dormo més de 4 hores seguides, si la nit ha estat bona. Però aleshores, quan portem unes quantes nits, a dir, ei, tio, jo estic molt cansada i realment ho noto perquè el cap no m'està funcionant bé, aquesta nit l'has d'assumir tu. Entenc que a casa viviu tu, el teu company i l'Artal, o compartiu llar amb algú més? No, vivim nosaltres tres.
Això seria el 50%, l'altre 50% és la feina. Si vols, caminem una mica més i una mica més enllà, quan estiguem una mica més endinsats, parlem de feina. Molt bé, va? Vinga. Havíem parlat això, de la família i tal. Em quedava una cosa que ara m'ha vingut al cap. Hi ha sintonia política a casa? Sí. Amb la parella? Sí. I amb els pares? Més o menys. És que més o menys, eh? És que els pares són d'una altra generació i costa, eh? Et diré que els meus pares no són votants de la CUP com a partit polític, però clar, la seva filla està a la CUP, aleshores. Almenys a Cardedeu tinc la garantia de que tinc dos vots. Tenim dos vots guanyats. Sí, sí, tenim dos vots. De què treballes? Bueno, ara mateix doncs estic regidora a l'Ajuntament i estic d'excel·lència al que seria la meva feina a Barcelona, a l'Ajuntament de Barcelona. I concretament és el servei d'orientació i acompanyament a persones migrades. I feines de subsistència, de quan hem estat més joves, moltíssimes. Estudiants... Mira, crec que la primera va ser, bueno, és que clar, moltíssimes i moltes al mateix temps, diguéssim, per poder arribar a tenir, diguéssim, sí, algú de diners al final de mes. Doncs ajudant de monitora a les ciutats d'estiu que es feien des del pavelló, a rentar caps en una perruqueria, després hi ha feines així de subsistència, però més a llarg plaç, doncs vaig treballar a l'estanc Coder gairebé 4 anys. Després vaig passar a treballar... No, primer va ser a la pizzeria Marc, perdona. A la pizzeria Marc, ara es diu Mireia. Però la pizzeria cuina no. No, de cambrera. Ah, va. De cambrera. I després de la pizzeria vaig passar a l'estanc, gairebé també 3 o 4 anys. I després al botànic, el que hi ha a la rotonda... Quan... Anant cap a Cànoves, sí, diguéssim. Val. I allà també vaig estar molts anys. Si surts escollida alcaldessa... Uh-huh. Què passa amb la feina? Com ens gestionarem? Continuaré d'excel·lència com ara. Ja sabràs ser alcaldessa? De tot se n'aprèn. I amb l'ajuda dels companys segur que sí. Llavors, si de tot se n'aprèn, quines haurien de ser les característiques o aquelles coses que la Laia creu que ha de tenir una alcaldessa? Alcaldessa, alcalde. Mira, en aquest sentit crec que, entenent com jo entenc l'equip de govern, l'alcalde és un company més de l'equip de govern, en realitat, l'alcalde o l'alcaldessa. Aleshores, o almenys també basant-me en l'experiència d'aquests 4 anys, crec que l'alcalde no imposa res. Vull dir, a les reunions de govern s'ha parlat tot i s'ha decidit tot entre els companys. I així és com ho crec. Un alcalde o alcaldessa, en tot cas, ha de tenir la capacitat de lideratge i de coordinar l'equip, però crec que tenir aquesta capacitat, no?, de visió general de totes les polítiques que s'estan duent a terme, de coneixement, perquè també és la cara visible o la més visible de cara a la ciutadania, i entenc que moltes persones van a l'alcalde a comentar-li doncs, els problemes o els dubtes que puguin tenir. I mirant a tu mateixa, què et manca? Què caldria millorar per ser alcaldessa? Bueno, crec que és un aprenentatge que he anat fent aquests 4 anys i si acabo sent alcaldessa ho hauria de continuar fent perquè la responsabilitat és major, que és no emportar-te els problemes a casa. 50% vida familiar, amics, 50% feina i pel mig el que ens queda és com l'espai de lleure, l'oci. Nosaltres t'havíem... Hem indagat i hem parlat una mica amb tu abans de trobar-nos avui una mica quines són les teves... pel·lícules, llibres, per saber una mica què és el que et mou, què és el que et fa sentir. Pel·lícula, 3 cartells a les afores. Gran pel·lícula. De què va? Explica'ns una mica de què va. Quins són els punts de la pel·lícula que són els que t'agraden? Bueno, l'actriu, no? Fa un paper... O sigui, contextualitzo que vaig veure aquesta pel·lícula precisament quan acabava de néixer l'Artal. Llavors estàvem a casa, els dos, no? Un moment molt intens familiarment i emocionalment, i aleshores vam empatitzar molt amb la pel·lícula. Bueno, m'agrada molt la violència no física de la pel·lícula, no? El que la pel·lícula et va donant a entendre que està passant allà, i el patiment d'una mare, justament. Potser el títol no seria un missatge gaire en positiu, perquè el títol d'una de les lectures que ens has proposat és Coses que fem boom.
que és com molt contundent i no sona gens positiu. Qui és Panicorfila i per què aquest llibre? En realitat me'l va recomanar la meva parella, fa bastants anys que me'l vaig llegir, i a mi m'agrada molt llegir llibres sobre històrics, però sobretot sobre Barcelona, que m'expliquin la història de Barcelona. I bueno, crec que aquest llibre defineix un moment important de la vida d'aquesta persona, per l'edat que té, no? Que s'està coneixent sexualment, s'està coneixent doncs, el món de les drogues, la gestió emocional, i bueno, vaig empatitzar molt amb el llibre. I en realitat la meva parella és un molt bon lector i confio molt amb el seu criteri, i em va dir, aquest t'agradarà, i realment em va agradar molt. Pues, agafant aquesta empatització, fem un petit joc. Com seria la Pànic Muñoz o la Laia Orfila, o què esperaria la Laia si ara tingués 20 i algo del Cardedeu actual? Doncs suposo que situant-me quan jo era jove, doncs sí, reivindicaria Oci Nocturn, perquè entre altres, vale, pots tenir curiositats, et pot agradar molt llegir, et pot agradar fer esport, però també ets jove i t'agrada sortir de festa, no fotem. Aleshores, doncs anar a un lloc on puguis fer unes cerveses fins a les 3 del matí, que no sigui sempre el mateix lloc, doncs això és una de les coses que... És correcte, vull dir que demanar Oci Nocturn mai serà negatiu. Quina edat tens d'aquesta de calendari de he nascut tal dia i a dia d'avui el còmput que em surt és... Quina edat tens? 35 anys. 35 anys. Però aquests 35 en edat física i mental s'ajusten o quina edat física i quina edat mental et posaries? 35 anys. Sí? Sí, sí. Crec que he sigut mare encara dintre, amb 33 anys, dintre encara de... Bueno, de no n'hi ha embaràs de risc. Sé que biològicament crec que el millor moment per ser mare crec que és als 25, biològicament parlant. Llavors aquí sí que m'escapo uns quants anys. Però bueno, físicament encara puc fer front. És cert que et requereix molta energia i és intens, però suposo que com que físicament sempre he fet esport, és en la recuperació del part, com després fer front a l'exigència física d'un petit, no, bé, i mentalment, doncs, bé, 35 anys. Pública, privada, què ja. Utilitzeu a casa? Salut pública, 100%. Sí. Sempre? I defensora. I abans amb els pares també? Sí, o... sempre. Mai hem tingut assegurances privades a casa. Pregunto totes aquestes coses una mica perquè si surts alcaldessa et tornes una figura pública de la vila. Fa això que la teva vida es torni pública? Ho hem de saber tot de tu. Si et poses malalta, què t'està passant? Si tens un problema a casa, que acabi filtrat? Jo crec que ets una figura pública, però com tothom té la seva intimitat i té la seva vida personal i fins a un punt... Crec que això no ha de sortir, no ha de ser públic, no? I que cap a la fi els teus problemes personals són els teus problemes personals i ningú n'ha de fer res. Fem una cosa, fem l'últim tram i acabem de parlar i jo crec que ens trobarem a la Núria allà esperant-nos amb el que ens tingui liat. Bueno, el que tingui liat a tu, perquè jo no pringaré, que jo aquí només he vingut a preguntar-te coses. Vale, molt bé. Ja t'anava a preguntar, ets de celebrar coses que t'agrada celebrar. Què celebra la Laia? Què és important a la vida per la Laia que s'hagi de celebrar? M'agrada celebrar les bones notícies, això sí. És a dir, no? Quan, per exemple, la meva parella va acabar la tesi doctoral i va estar un temps sense feina, van ser uns mesos complicats, no tant perquè no tingués feina, sinó emocionalment, i quan em va trobar, ei, això s'ha de celebrar, anem i passem-nos-ho bé i sopem i el que sigui. I m'agrada més celebrar aquestes petites bones notícies. T'ho pregunto perquè una persona o un element de Cardedeu que li agrada celebrar-ho tot és el Follet Verdet. Saps qui és el Follet Verdet? Em sona. Et sona. Que és algú de Cardedeu, però no tinc molt clar... Jo crec que a mesura que el nen es faci una mica més gran, començarà a formar una mica més part de la vostra vida. Ja, segurament. Follet Verdet és un individu que ha estat aquí a Cardedeu de sempre, des de la prehistòria fins a dia d'avui, i ho celebra tot, des de la revolució tèxtil
fins a coses amb les entitats. Ha estat amb els geganters, amb els diables. Jo t'anava a proposar una mena de joc, i és com si féssim aquests contes, el fullet verdet, però que fos el fullet Laia i, per exemple, el fullet Laia i l'església de Cardedeu. Quina relació tens tu amb l'església de Cardedeu? Poca, per no dir cap. Bueno, està cap bé. Cap relació. Un altre conte que et proposaria és com és el fullet Laia i Sant Isidre, cap al mes de maig. Com celebra Sant Isidre o què t'agrada Sant Isidre aquí a Cardedeu? M'agrada perquè, com que a mi els xous m'agraden, m'agrada sortir al carrer, m'agrada xerrar, llavors és un esdeveniment a Cardedeu de que em trobaré gent, de sempre convido els meus amics de Barcelona, ah, veniu, que ja no sé què, i m'agrada, i a més intento córrer sempre la cursa de Sant Isidre, i és un esdeveniment que m'agrada molt. I a l'últim, del maig passem a l'agost, agost festa grossa, festa com seria el fullet Laia a la festa major? Doncs el fullet Laia a la Festa Major suposo que en els propers anys s'anirà reconvertint, perquè clar, la Laia de fa 2 anys estava a la Festa Major fins que tanquessin, com sí. Aquell qui diu. Et tocarà Guerra de Farina... Exacte. Espectacles infantils... I fins fa un any i mig, com era la Laia per la Festa Major? Fins a que sortí el sol. Era dels de... No sé si els joves que van anar a la Festa Major ho coneixen, però jo era dels After Lola. T'has adonat que ens hem quedat parats? Sí. Que darrere teu hi ha algú. Hola. Sí, com si no sapiguéssiu que esteu aquí. Pugeu. Sí? Què tens preparat per la Laia? Per mi no. Amb això no m'havíeu dit res, eh? Ai. Què va? A tothom és el mateix, però avui ho hem reconvertit una mica. Que anem aquí? Sí. Doncs... I he deixat l'assemblea allà, a part. I... Heu decidit coses? No hem decidit res, però sí que he vist que... Potser hi ha moltes modes cuperes, no? Que hi ha coses que s'associen 100% a la CUP moltes vegades i potser són falsos mitos. Segurament. Llavors, he pensat que per què no fem una bossa de com podria ser una persona de la CUP, amb estereotips o sense, i a veure què em vas dient, relacionant amb tot el que hem parlat amb els candidats, que no sigui diferent. El primer hem pensat que potser una bossa rosa o lila, no? Relacionat amb el feminisme. No sé si... Creus que és un estereotip, però realment no, relacionat amb la CUP. Crec que és un estereotip, i a més m'ho preguntes a mi, que jo no sóc molt defensora de banderes, diguéssim. Precisament, a mi no, crec que no se'm pot relacionar amb una manera concreta ni de vestir, ni d'estètica, ni de... Perquè t'anava a preguntar, les lesbianes també es relacionen amb la CUP? És a dir, has de ser lesbiana si ets a la CUP? No. Vull dir, no, i entra tothom, no?, per així dir-ho. Sí. I has de ser vegana? No, t'asseguro jo que no. El pollastre rebossat amb pebrots i patates fregides. Sempre, boníssim. El teu fill també el fas menjar això, menú infantil. Digui. No, he de dir que no li agraden els fregits. Algun cop que hem sortit i no vol menjar el que li han portat, i dius, bueno, mira, doncs demanarem un pollastre rebossat. No se'l menja. No? O sigui que de moment és molt de verdures i és carnívor. Agrada molt la carn. Ens enduem aquesta bossa, serà rosa, perquè no teníem una altra, llavors hem de ficar, bueno, anem d'excursió, ens emportem paper de vàter i també una revista, perquè qui sap què pot passar. Podria ser, per exemple, la Vila, podria ser el DOC, el document oficial de la Generalitat, o, jo què sé, el programa electoral de PP, del PP, per exemple. Quin t'emportaries? Algú de la CUP, per llegir o pel que vulguis, eh? Vull dir... D'aquestes tres que em proposes? No has dit en les, oi? No. M'has dit la Vila, el programa del PP i quin... Document oficial de la Generalitat. Pots fer-lo servir pel que vulguis, ja et dic, potser no tens paper. El document oficial de la Generalitat. Sí? Sí. Així per enterar-me de coses que no conec, perquè la Vila doncs, ja la conec, el programa del PP pot ser una cosa sumament avorrida i bastant esperada, i en el DOC doncs, em puc assabentar de moltes altres coses que passen a nivell de Catalunya i que no n'estàs tan al dia. Bueno, doncs ens endurem allò, si ens volem fer de la CUP o no, o tu com a Laia ens emportem. Un flamiser i un matxero ens l'emportem? Sí. Fumes? No. Has fumat alguna sí, vegada? Sí, he provat el tabac. Durant l'embaràs? No. Entenc que no. El guardem igualment, que sempre és necessari. Molt bé, molt bé. Dius que no fumes, l'has provat alguna vegada abans dels 18? Sí. Sí? O sigui, il·legalment?
sí. Alguna altra il·legalitat confessable? Doncs beure alcohol abans dels 18, també. Per tant, ens posem botelló dins la motxilla de la CUP, o no? No, perquè si vas a fer esport s'ha de ser saludable. Però dius que... La cervesa per quan arribis. Sí, perquè ahir, bueno, és isotònica, no? El Lluís sí. Ho sap prou bé. És isotònica, la cervesa? Bueno, diuen que després de fer esport ajuda a recuperar els nivells. Però per anar de festa sí, no? Alcohol. Sí, ve de gust, sí, no és obligatori. En la mesura... Amb control. Exacte, tot amb control no és dolent. En el meu cas, crec que cada vegada bec menys, no m'agrada una copeta de vi, una cervesa, però vaja, un gin tònic, evidentment. Des de que és mare ha canviat. Un bon gin tònic, sí. I vas menys de festa, escolta, que li deies al Lluís ara, que la festa major canvia una mica així. Sí, i en realitat abans de ser mare ja, bueno, pues, també l'edat crec que canvien, no?, les teves maneres de sortir, soc molt més... que ja m'agrada sortir de festa i ballar perquè m'agrada molt la música, però sóc més defensora d'un bon sopar, una bona companyia, un bon vinet i anar xerrant. A qui convidaries a sopar a casa teva dels regidors que hi ha ara a l'Ajuntament? El Joan Masferrer. Sí? I a qui no convidaries? Quan preguntes dels regidors... No de govern, sinó de tots. A qui no convidaria? Sí. Doncs el Jaume Gelada. Bueno, ara que ja no ha deixat la cadira, però si fos, no convidaria el Jaume Gelada. Per tant, no te l'emportaries de festa tampoc, però el Masferrer sí. Bueno, me'l podria emportar de festa, perquè crec que conèixer tothom i en realitat entendre, no?, per què aquella persona pensa d'aquella manera també és interessant. I no, les trajectòries personals de cadascú també t'acaben fent prendre decisions i ajuda també a entendre a la persona. Vull que en realitat potser sí que el convidaria a sopar. Te l'emportaries a una discoteca o potser a un concert a l'Espora? Sí. Sí. Precisament per treballar els prejudicis i els estereotips que determinades persones tenen cap a la CUP. Sí, on fos, guardaríem aquí. Motxilla feta, més o menys. On te la no porto? No hi ha menjar, eh? Sí, bueno, un pollastre... Ah, és veritat, que ho has dit abans, sí. És veritat. Bueno, alguna cosa més que podem... Xocolata. Sempre, no? Sempre. Defensora màxima de la xocolata. Tenim bossa feta, on te la porto? Algun barri de Cardedeu, per exemple, entre els Estalvis, Poble Seco o la Riera? Els Estalvis. I des d'allà començaríem la nostra excursió? Perfecte, jo crec que està prou completa, no, aquesta sí, bossa? Sí, a més no... A part de xerils. Un frontal, l'has agafat frontal? No. Sempre s'ha de portar frontal i brúixola. Es nota que està acostumada a sortir, a córrer, a passejar, i té controlada la motxilla d'inici de la CUP. Doncs, en realitat, amb això acabaríem. Jo crec que hem fet una bona passejada, t'hem pogut conèixer bastant bé, bastant de prop, fora del nivell assembleari, de la colla que hem deixat allà a la Guingueta. Només ens quedaria una última pregunta. I és que la pròxima vegada que et veiem a Televisió de Cardedeu, ja deixaràs de ser la Laia Muñoz per ser la candidata a l'alcaldia de Cardedeu per part de la CUP. I ens agradaria saber per què la Laia Muñoz va decidir entrar en això de la política. En realitat, la vida t'hi va portant. Vaig començar a entrar en política no formal, diguéssim, a la universitat. Tot i que sempre m'havia interessat els temes polítics, perquè et diré més, el meu treball de recerca de batxillerat va anar sobre la creació d'Esquerra Republicana de Catalunya. I vaig entrevistar a persones molt grans, algunes d'elles ja han mort per fer el treball de recerca, que havien estat en l'assemblea de creació del partit a Sants. Vull dir que hi havia alguna cosa allà dintre meu que ja feia que m'interessés el tema de la política. I entrar directament en el món més assembleari, doncs a la universitat, no? A l'assemblea de la facultat. Quan vaig viure a Barcelona també vaig estar en diferents col·lectius, no tan independentistes, sinó més de lluita social, de drets. Després vaig viure a Mèxic i allà també bueno, vaig aprendre moltes coses i vaig veure moltes coses, i és on em vaig interessar més per tot el tema migratori, per la llei d'estrangeria, per la discriminació, racisme... I, bueno, i llavors... el culpable, sempre posant un nom, de que entrés a formar part de l'assemblea de la CUP va ser el Luc Lucchetti, regidor també actual, i bueno, no? I van passant coses i al final, doncs mira, acaba sent la cap de llista. I aquí tenim, no? La cap de llista.
Molt bé, doncs amb el culpable, amb nom i cognoms i fa molt de fred, t'estàs tremolejant. Molt de fred, t'estic tremolant. Recollim el campament d'avui amb la motxilla i tornem a la guingueta i et deixem amb la resta de l'assemblea. Molt bé. Moltes gràcies per haver-te deixat conèixer, per obrir-te i ens veiem. Que vagin molt bé la campanya, les eleccions i molta sort. Jo no puc votar, que no estic empadronat a Cardedeu, així que... Un vot menys. Un vot menys. Recollim, que fa molt de fred.